llegirem un text de Justícia i Pau a Europa. Creació de refugi segur, les persones refugiades i la dignitat humana. Europa es troba davant d'una cruïlla. Mostrarà un lideratge basat en el seu compromís amb els valors dels drets humans i la solidaritat o optarà per excloure les persones refugiades de l'accés a una vida digna i segura, donant pas a les agendes nacionalistes i populistes. La Conferència de Comissions de Justícia i Pau d'Europa fa una crida a les institucions europees, als estats membres de la Unió Europea i a altres països europeus a assumir la responsabilitat de garantir a les persones refugiades l'accés a l'asil i a un nivell de vida digne. Justícia i Pau d'Europa té serioses preocupacions respecte de l'actual debat públic i sobre algunes decisions preses als països europeus i les seves institucions sobre la qüestió de les persones refugiades. La seva arribada és utilitzada per diversos partits polítics per impulsar altres agendes en moltes parts d'Europa, per exemple, campanyes anti-Unió Europea i xenòfobes. Dins d'aquesta retòrica s'està oblidant cada vegada més la humanitat, tant la pròpia com la dels qui arriben buscant refugi. Per Justícia i Pau d'Europa és crucial expressar-se de manera conjunta els valors fonamentals dels drets humans, la solidaritat i l'hospitalitat. Pel que fa a les persones refugiades, el treball de Justícia i Pau a Europa es basa en tres principis fonamentals: la centralitat de la persona, la solidaritat i l'hospitalitat. En primer lloc, cada ésser humà té el dret inalienable de ser respectat en la seva vida, dignitat i vida social. En segon lloc, cada ésser humà és la seva nacionalitat, origen cultural o tradició religiosa. En tercer lloc, l'hospitalitat uneix la centralitat de la persona amb el principi de solidaritat. Aquests principis estan estretament entrellaçats amb els instruments internacionals de drets humans en els quals s'enfatitza el valor únic de cada ésser humà. En reflexionar sobre la situació humanitària de les persones refugiades d'arreu del món, Justícia i Pau d'Europa advoca per un enfocament integral, tant en l'anàlisi com en l'acció. La violència i la guerra persistent, la desigualtat al món, l'opressió política i les violacions dels drets humans, els efectes negatius del canvi climàtic són només algunes de les causes fonamentals que fan que les persones abandonin les seves llars a la recerca de seguretat i dignitat humana. En lloc d'enfocar la situació des d'una perspectiva de drets humans, moltes persones de la vida política i civil a Europa tendeixen a veure les persones refugiades com una amenaça per a la comunitat europea i la seva seguretat. Tractar les persones refugiades com una amenaça pot tenir greus conseqüències pràctiques per a Europa com a actor normatiu. Les decisions de política violen els drets humans de les persones refugiades, en particular el dret a la vida, el dret a sol·licitar asil i el principi de no devolució. Justícia i Pau d'Europa advoca per un canvi en l'enfocament de l'acollida, en el procés de solitud d'asil i en la integració de les persones refugiades. Justícia i Pau d'Europa vol donar prioritat als drets humans com a part d'una resposta inclusiva, en combinació amb les mesures de seguretat apropiades. Això suposa tornar a avaluar l'equilibri entre llibertat i seguretat. Per això, és necessari que els països i les institucions europees fomentin una visió i definició compartida dels valors fonamentals dels drets humans que promouen i es reidentifiquin amb els principis de solidaritat, dignitat humana i diversitat. Fem una crida a totes les institucions europees, als estats membres de la Unió Europea i als altres països europeus a abordar la qüestió de les persones refugiades des d'una anàlisi holística, reduir els factors que empenyen a les persones refugiades mitjançant l'aplicació de polítiques econòmiques, de desenvolupament, comerç, política exterior i de seguretat que estiguin arrelades en els drets humans, socials i la justícia social. Obrir possibilitats per al passatge segur a Europa, salvar vides i disminuir el sofriment humà mitjançant la inversió en vies legals d'accés a Europa
perquè les persones puguin fer ús del dret a sol·licitar asil. Crear un sistema europeu d'asil que integri la solidaritat entre els països europeus. Establir un repartiment just. El procés d'asil ha de ser coherent amb els principis fundadors de la Unió Europea i les seves llibertats fonamentals. Invertir en solidaritat local en lloc d'alimentar la polarització. Des de la política europea es pot prendre com a exemple les persones que han arribat a tota Europa i que en col·laboració amb les persones refugiades i cap a elles opten per treballar a partir dels principis dels drets humans i la solidaritat. Les persones refugiades estan creuant les fronteres a la recerca de seguretat. Per a totes les persones hem de creuar fronteres si volem construir conjuntament un refugi segur en què cada persona pugui prosperar. Com hem dit, això és un escrit que hem tret des de Justícia i Pau, la creació d'un refugi segur. Ara em sembla que la Maria Rosa us llegirà un poema fet per l'Eulàlia. Us volem aquí i us hi volem ara. No volem mirar mai més amb recança aquest nostre mar tomba d'esperança, ni mullar les mans vora de la platja mirant d'amainar un xic les onades, mirant d'abraçar o rebre abraçades. Us volem aquí i us hi volem ara. Com podem trencar aquesta muralla feta de les pors i falsos missatges? Com podem pensar que no tenim lloc si tenim el cotxe dormint al garatge? Com els podem dir que manquen aliments si llancem iogurts que són sols formatges? Us volem aquí i us hi volem ara. Si no tenim res, jo tinc menys encara, que em manca la fe que us mena les barques i les il·lusions que fan embarcar-se. De què seran útils drons, avions i barcos, autopistes, trens i creuers i ales, si no acosten gent per poder estimar-se? Us volem aquí i us hi volem ara. Gent de cor ressec i porta tancada. Ningú no té dret a girar la cara. Els volem aquí i els hi volem ara. Fem com sempre, no?, un minut de silenci. Sí.